igualment que vam fer fa unes setmanes les proves físiques pels àrbitres de la Lliga de Futbol Professional, primera i segona divisió, avui fem les proves físiques també pels àrbitres de segona divisió B, els assistents de segona divisió B i les àrbitres i assistentes de la Lliga Iberdrola, de primera divisió. El comitè nacional, aquestes proves habitualment es fan a les Roses, les organitza el Comitè Nacional, però degut a tot el tema de la pandèmia de la Covid-19, doncs ens ha delegat als comitès territorials que fem aquestes proves i les controlem. En el dia d'avui doncs tenim aquí els 10 àrbitres de segona divisió B. Un no pot assistir perquè està lesionat i té una lesió de llarga durada. Tenim també els 11 àrbitres assistents de segona divisió B i després tenim les dues noies que són àrbitres de la Lliga Iberdrola i tres assistents més que són àrbitres assistents de la primera divisió femenina. Coincideix que un àrbitre assistent és comú perquè és àrbitre assistent de segona B i al mateix temps és àrbitre assistent de la primera divisió femenina. Jo personalment, i suposo que els companys, estem molt contents perquè amb el tema això del Covid i tot el que hem estat patint durant aquest temps, hi havia una mica d'incertesa perquè no sabíem realment com ho acabaríem fent. Des del comitè de Madrid ens van explicar que ho faríem a nivell territorial i finalment és una alegria poder estar aquí tots junts, veure'ns altra vegada després de tant de temps que, vulguis o no, tenim molta amistat i ens portem molt bé i sempre ens concentràvem tots i passàvem dos o tres dies que sempre recordes i poder estar aquí tots altra vegada, doncs una alegria per nosaltres, estem contents de poder fer les proves i saber que la setmana que ve començarem la temporada i això doncs, ens alegra a tots, la veritat. Doncs molt contenta ja ara sí que definitiva i oficialment d'estar de tornada als terrenys de joc, de tornar a trobar-me amb tots els companys de la categoria tant femenina com masculina i amb moltes ganes de començar després de tant de temps parats.